El camp de futbol Juan Bataller de Gelo de Malferit va rebre ahir 28 de juny als 65 xiquets i xiquetes participants en la tercera edició del campus Ivan Andrés. Una iniciativa que ja és un referent en la formació futbolística però també en la formació de valors. Un campus que compta amb un experimentat equip d'entrenadors i per descomptat de la companyia d'una gran futbolista com és Ivan Andrés, la primera capitana i líder del rellet al Madrid femení i internacional espanyola, encantada de tornar al seu poble a Hielo de Malferit. La veritat que, que molt contenta no, per poder fer el tercer campus. Eh, la veritat que, que ha sigut un any difícil, un any complicat per a totes les famílies i la veritat pues, bueno, que, que és d'agrair, de donar les gràcies a totes les famílies, a tots els pares, a totes les mares, pues, bueno, per fer l'esforç d'apuntar-los un any més al campus. I, i la veritat que pues, bueno, són dies de, de jugar a futbol, de divertir-se, d'aprendre i, i de conviure no? eh, tots els xiquets i totes les xiquetes, però bueno, el més important és que, que disfruten, que s'ho passen bé i que, i que juguen a futbol. Que aprenguen ja no sols a jugar a futbol, sinó pues, bueno, en el dia a dia, al final, jo crec que l'esport eh, aprens molt de valors de companyerisme, de, pues, de saber guanyar, de saber perdre. Ara els xiquets i les xiquetes de, que, que divertir-se, que això és el més important en el campus. Després d'una primera temporada espectacular en el Real Madrid i amb la històrica classificació per a la Champions League assegurada, Ivana comparteix al campus que du el seu nom la seva experiència i vivències acumulades. Després de fer història amb el València Club de Futbol i deixar també empremta en el llevant. Un campus dissenyat per a xiquets a partir de 4 anys fins categoria infantil, on entrenament i educació compartiran protagonisme fins al 3 de juliol.